A les 8 en punt del vespre, la imatge de la plaça del Mercadal no augurava una manifestació massiva. Però la ciutat va respondre a la crida de les entitats independentistes i en tan sols 10 minuts ja es parlava de milers de persones. De fet, fonts de la Guàrdia Urbana van assegurar a Canal Reus que la concentració al Mercadal va sumar més de 2.000 persones. L'organització elevava la xifra i la situava pràcticament al voltant de les 4.000. El clam amb un ànim va ser la reivindicació del mandat de l'1 d'octubre i la crítica ferotge a les institucions espanyoles, bàsicament la monarquia i la justícia. La democràcia també es va posar en entredit en més d'una ocasió. A les portes de la sentència contra els líders del procés, la manifestació d'aquest dimarts es va convertir en una reclamació massiva de llibertat. També un toc d'alerta als representants polítics catalans. Bona part de tot plegat van ser els parlaments de l'ANC i l'exhibició de les plaques franquistes que s'havien retirat justament abans, com a reivindicació de la poca voluntat de trencar amb el franquisme i consolidar els valors de la democràcia. Després de la concentració, es va improvisar una manifestació pels carrers del centre de la ciutat. Es va sortir del Mercadal per anar cap al Tomb de Ravals i es van visitar els dos espais que la tardor de l'any 2017 van ser claus per entendre les mobilitzacions a Reus. D'entrada, l'Hotel Gaudí, on van dormir els agents de la Policia Nacional desplegats extraordinàriament al territori els dies previs i posteriors a l'1 d'octubre. Allà els manifestants es van aturar lleugerament i es va intensificar els crits d'independència i contra les forces de seguretat espanyoles. També els crits a favor dels bombers, que el 3 d'octubre van participar en la mobilització a Reus i per la qual han acabat alguns d'ells imputats. Un grup de manifestants va aprofitar per penjar cartells a la paret de l'hotel. La manifestació anava incrementant de nombre i no és descabellat pensar que es van superar de llarg les 3.000 persones. De fet, des de la plaça Catalunya i en direcció a la Raval del Pallol, la cua de gent no tenia fi. Precisament a la plaça Catalunya es va prendre la decisió, també improvisada, de pujar fins a la comissaria de la Policia Nacional a Reus, l'altre punt transcendent durant les manifestacions del 2017. Precisament aquest 2 d'octubre fa 2 anys de la primera mobilització que va acabar a tocar del Parc Sant Jordi amb dures crítiques contra l'actuació dels agents espanyols el diumenge del referèndum. El nombrós grup es va trobar amb un dispositiu policial dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana que protegia la comissaria. És el mateix dispositiu que es va activar ara fa una setmana amb les mobilitzacions contra les detencions dels ara acusats de terrorisme a la Catalunya Central. Un cop allà, els manifestants van cridar diverses consignes contra la policia espanyola, reclamant la reconversió de la comissaria en una biblioteca i criticant la tasca dels Mossos d'Esquadra, que consideraven còmplices de la Policia Nacional. El to va pujar, però en cap cas tant com ara fa 2 anys. Enguany, però, igual que aleshores, tampoc hi va haver cap incident.